Clara Beltrán Salvador serà la regina de festes 2011. La elecció es va fer el passat diumenge, dia 23, entre les joves que seran dames d'honor, Sílvia Rediu Gisbert, Júlia Sales Adell i Anna Galotxa Cruz. L'acte es va celebrar, com és costum, al Saló d'Actes de la Casa de la Vila. Va haver expectació, encara que en esta ocasió no va haver sorpreses. Tampoc va ser necessari utilitzar les boletes ni fer sorteig. La futura regina i les futures dames ja tenien decidit qui lluiria la corona, i així ho van fer saber a l'alcalde Jacobo Salvador i a la regidora de Cultura Estefania Montull. Com és habitual en aquestes ocasions, no van faltar les fotos de rigor per a donar complida notícia a la revista local Tossal Gros, així com les carinyoses felicitacions a la futura regina de part de familiars i amistats. Cal aclarar que la jove Anna Galotxa Cruz viu a Barcelona i no va assistir a l'acte. Per la seva part, Clara, Sílvia i Júlia van assenyalar que estan molt il·lusionades de poder representar a la joventut covarxina. Vinromà TV s'uneix a les felicitacions i els desitja una participació en les festes de lo més gratificant.